El president Ximo Puig ha mantingut una reunió que ha qualificat de molt positiva amb el vicepresident del Banc Europeu d'Inversions, Román Escolano, per a demanar més finançament per a projectes per a la Comunitat Valenciana. Un altre dels objectius del cap del Consell és que les institucions valencianes recuperen la confiança en aquest organisme situat a Luxemburg, ja que, com ha assegurat Puig, gràcies al treball realitzat en els últims anys, des de la Generalitat estan en disposició d'executar nous projectes. Nosotros queremos recuperar la confianza del BEI con las instituciones valencianas. Y en ese sentido, lo que queremos es que, a partir de un trabajo hecho durante estos dos años, que ahora se culminará con la reestructuración también del Instituto Valenciano de Finanzas, lo que nos estamos en disposición para abordar nuevos proyectos. Temes com la innovació o l'agricultura han sigut posats pel cap del Consell damunt de la taula i el motiu del qual no és un altre que acabar amb l'endeutament de la Comunitat Valenciana. Hay encima de la mesa, por ejemplo, una cuestión bastante novedosa que a nosotros nos merece gran interés, que es respecto a la reformulación de apoyos en el campo de la agricultura, empresas agrarias y ganaderas, y por otra parte también todo lo que puede significar, ya por nuestra parte, lo que es el apoyo a esta iniciativa del AVI, de la Agencia Valenciana de la Innovación, que va a empezar a funcionar este año, ¿no? Esta microgira europea ha finalitzat a Estrasburg en una trobada amb el president de la Comissió Europea, Jean-Claude Juncker, al que han sol·licitat una ajuda del conegut Pla Juncker per al desenvolupament de les pimes valencianes.